Hola companys, soc Marc Oliver, el vostre agent immobiliari. Què us anava a comentar? Segurament sabeu que arriba l'estiu i a tothom ens agrada les piscines. Doncs bé, avui us vinc a presentar una casa adossada que tenim al Picat en zona comunitària espectacular. Primer de tot, us destaco de que aquesta és la piscina, com veieu aquí darrere, i tenim una zona d'exterior superxula que ara us la presentaré. Farem un petit vídeo de 2 minuts i tots aquells que busqueu una casa adossada amb zona comunitària al Picat, crec que aquesta podria ser vostra. Així que anem-hi. Primer de tot, tenim aquesta zona comunitària exterior, la part de la piscina, tot césped, tot plantadet per tot arreu. És una comunitat força gran. Actualment amb aquesta comunitat se paguen 70 euros de comunitat. Teniu aquí les dutxes, una zona que imagino que és per depuradora, un flotador per si us fa falta i us ofegueu a la piscina, i aquest ajardinament amb césped natural tan xulo, que a més tenim arbres aquí esporgadets molt bé, i aquesta zona infantil ideal per als crios. Teniu en compte que és una comunitat que actualment està en positiu i a més ja he estalviat uns 10.000 euros, pel que m'han comentat, que més endavant el que volen fer és pintar tot el que és el monocapa de la façana. Vale. Així que anirem a veure exactament la nostra finca que tenim disponible. Acompanyeu-me, anem-hi! Bueno, doncs aquesta és la terrassa exclusiva i privada que té la casa. Com veieu, la façana de la part de darrere, i ara us la mostraré on fareu els esmorzars i l'aperitiu a diari. Tenim aquí aquesta zona espectacular, enrajolat, i podria ser terra, però aquí tenim césped artificial, una carpeta, jasmín i la zona de taula. Això és ideal per fer les barbacoes, que és el que tothom voleu. Inclús tenim una mica de menta pels mojitos, així que ara us presento la casa. Bueno, aquesta d'aquí és el menjador, aquest d'aquí és el jefe de la casa i, com veieu, està superxulo. Fixeu-vos, és un espai totalment diàfan, tenim un quarto de bany de cortesia aquí, antigament hi havia un plat de dutxa però l'han reformat tot i està impecable. Tenim una zona de taula amb la seva tele, la seva il·luminació i una cuina oberta molt interessant. Té detallets superxulos. A part d'aquestes fustes, tenim una nevera d'aquestes americana amb filtro d'aigua osmotitzada, moble forn microones i una campana que jo no l'havia vist, però són d'aquestes sense tubo que te permeten filtros, i una placa de vitro que és més gran del habitual, diria que és de 80 o de 90. Llavors, vistes és el carrer principal de Avinguda del Parc, i ara pujarem a les habitacions. Bueno, companys, doncs aquesta d'aquí és l'habitació principal, la qual té dos finestres. S'ha de destacar que podrien ser dues habitacions fusionades, i tenim aquest armari empotrat i un espai diàfan al hall d'entrada força gran. Té accés a un quart de bany amb plat de dutxa, que és aquest que veieu aquí, el seu mirallet, i destacar que aquí la carpinteria és d'alumini, doble vidre, i la veritat que l'habitació aquesta és força gran i molt correcta. Amb aquesta planta, que és la primera a la que estem, tenim dues habitacions més. L'altra habitació que tenim és aquesta, que és una habitació doble, molt correcta, amb espai amb armari també aquí al nostre lateral, i està al costat d'aquesta altra habitació, que és supergran i té vistes a la zona exterior que us acabem d'ensenyar de la piscina. Així que, ideal pels nostres fills. Us destaco que amb aquesta planta que tenim les habitacions, a part de l'habitació del bany principal, de l'habitació principal tenim aquest bany cortesia, és a dir, la casa té 3 banys, i pujant cap a dalt tenim la guardilla. Bueno, aquesta és la guardilla, és un espai diàfan, en aquest cas hi ha un llit, però podria ser una zona de jocs, el que vulgueu, amb accés a la terrassa. Bueno, ja estem aquí dalt a la terrassa, aquest és un solàrium que teniu i amb les vistes a la zona comunitària. Fixeu-vos lo maca que és.
Doncs molt bé, companys, ara només us falta veure el garatge pels cotxes. Hi caben dos i hi ha una segona cuina muntada per si heu de fer festes. Bueno, aquest d'aquí és el hall d'entrada que té la casa amb les escales per pujar cap a dalt. I el garatge per aquí. Com veieu, hi cap moltíssimes coses i hi caben dos cotxes. I aquí té una zona de lavadero, que és ideal per tenir com una cuineta que ja està muntada tot. I tenim aquí accés des de la porta del garatge. Cal destacar que la porta és nova, fixeu-vos que xula, així panelada, i està força bé. Bueno, companys, ja hem fet el recorregut per aquesta casa d'Alpicat. Moltes gràcies per veure els nostres vídeos. Recordeu que ens podeu seguir a les redes socials i ens podeu contactar sempre que vulgueu. Ens veiem aviat al pròxim vídeo i a la nova casa.